Doncs... vostè ve aquí des de tota la vida? No. En aquest mercat? No. Bueno, llavors tot això... Bueno, quins productes compra aquí o vostè no? Compro aquí? Sí. Mira, ara estava buscant una llavor d'aquestes, com per exemple una nou o una avellana o tal, perquè jo soc mestre, soc professor, i tinc un alumne com ara tu, i li faig unes proves cada dia que li faig classe, li dono dintre d'una bossa de plàstic que no és transparent, li poso 3 coses i ha d'endevinar quines coses són. I mestre de què? Mestre d'ensenyança, professor. Bueno, aquí, quan ve aquí, la tenen bé? Sí, Sí. I compra molt sovint aquí? sí, Sí. compro alguna cosa. Sí. Viu molt lluny d'aquí o viu al bar? No, dic a la plaça Joaní, Vale. una mica lluny. Sí, sí. I vostè, que més o menys es coneix això, què canviaria d'aquest mercat? O tot està bé? Home, per mi està bé, fa una mica de mal olor, però a vegades quan entres allà al peix potser s'hauria de netejar una mica més, no? Sí? No sé, em sembla. Doncs ja està. Ja està, tot això? Moltes gràcies. Vale. Moltes gràcies. Apa.